El projecte Futur Agrari, destinat a aconseguir una gestió més sostenible de les dejeccions ramaderes, ha tingut una visió global, des de l'origen de les dejeccions fins a la seva aplicació als camps. Per tant, un primer àmbit de treball ha estat precisament allà on es produeixen, a les explotacions ramaderes, i amb l'objectiu principal de reduir els purins. En una explotación comenzamos hablando del agua. Nosotros, si hacemos una buena gestión del agua, somos capaces de reducir el volumen de purines que vamos a tener después. Lo que se ha hecho es un seguimiento de todos los bebederos que hay en el mercado para poder ver cuál es la calidad óptima de trabajo que tiene este bebedero, tanto individual como colectivo. En una segunda fase, estos bebederos se van a poner a nivel de granja comercial para poder evaluar verdaderamente si somos capaces de disminuir esa cantidad de purines con una buena gestión del agua dentro de la granja. A banda de la quantitat, també és important reduir la concentració de nutrients en les dejeccions, i això es pot aconseguir a través de la dieta. Un porc d'engreix, les necessitats de nutrients, de nitrogen, fòsfor i d'altres elements, no és el mateix de quan té 20 quilos de quan té 80 quilos. Per tant, si se li va donant diferents pinsos amb diferents continguts de proteïna i d'aminoàcids, s'aconsegueix una millor eficiència sense perjudicar, el creixement de l'animal. Finalment, també s'han estudiat els sistemes de tractament dels purins que ja funcionen en algunes granges, concretament els separadors de sòlid líquid, proposant algunes mesures perquè siguin més eficients. S'han anat a visitar diferents tipus de separadors sòlid líquids que havien instal·lats a diferents granges i s'ha fet el seu seguiment amb el maneig que actualment estan realitzant. I llavors s'ha fet una primera avaluació. Una segona fase, que ara que estem treballant actualment, seria començar a modificar temes de maneig i d'instal·lacions per millorar els rendiments d'aquests sistemes de separació sòlid líquid. Hemos hecho esto para poder extraer el nitrógeno y otros elementos del purín, poderlos separar e incluso luego a la hora de facilitar el transporte podemos separarlo en una fracción sólida líquida que nos permita transportar esa fracción sólida. Al llevar menos agua nos saldrá más barato y poderlo transportar a zonas más lejanas. Les actuacions del projecte Futur Agrari en aquesta primera part del cicle de les dejeccions s'han dut a terme a una desena de granges d'Osona i del Segrià, a més del Centre d'Investigació IRTA Monells i a la Universitat de Lleida.